Hola a tots i totes, la veritat és que em fa molta il·lusió haver tret aquest llibre parlant sobre Summits of My Life. Ha sigut un camí llarg, han sigut 5-6 anys de voltar el món, de fer muntanyes, de moments molt bons, de moments molt difícils també, però bueno, al final hem arribat fins aquí, hem après moltes coses i estic content de presentar-vos amb imatges i amb textos aquest llibre. I molts de vosaltres m'heu fet moltes preguntes i us vull respondre algunes d'elles. Volcar totes les experiències en un llibre representa una miqueta tancar el cercle, no? És el fet de quan escrius, quan mires les imatges, quan veus tot això, és el moment que trobes per reflexionar i per prendre perspectiva del que has fet, de les coses que has après, de les coses que pots fer millor, de lo que pots somiar. És a dir, és un moment de tancar el cercle per reflexionar sobre lo que s'ha fet i prendre consciència. Buah, n'hi ha moltíssims. La veritat és que seria molt difícil trobar-ne un. Jo crec que per durs i per difícils segur que hi ha la mort de l'Stefan Bros a la travessia en el massís del Mont Blanc. Sens dubte aquest ha sigut el moment més dur de tot el projecte. I de positius jo crec que n'hi ha moltíssims. A nivell esportiu segurament hi ha el rècord del Serví, que és una cosa que em feia somiar des de molt petit. Sens dubte les dues expedicions a l'Everest, la de l'any passat per tot el que vam aprendre a estar allà sols a la muntanya, i aquest any per com m'he sentit físicament, per poder haver-me mogut en aquestes muntanyes d'aquesta manera com si estiguéssim a casa, i per punt que jo crec que el McKinley, no? El poder fer tanta activitat en tan pocs dies allà. És un moment estrany, no? Perquè estàs allí. Pero bueno, tampoco es un momento de saborearlo plenamente, ¿no? Porque aún queda mucha bajada, al estar solo, sin oxígeno, pues tampoco es tan fácil la bajada, ¿no? Hay que seguir para adelante, hay que seguir luchando, y es un momento que tampoco hay muchas emociones. Esta es la reserva, es más para el campo base, ¿no? Pero sin duda que la gente que estaba allí conmigo, pues yo creo que... Sin duda, mi compañera Emily, que la verdad es que lo ha pasado bastante mal durante estos días, porque era difícil pues estar allí sin ningún tipo de comunicación, mi familia igualmente, mis padres, mi hermana y la gente que estaba detrás del proyecto, ¿no? Sin duda, Stefan Bros, porque fue el que me inspiró para iniciar ese proyecto, para hacer la montaña de esta forma, y Seb Montaz, Vivian Bruchet, Jordi Tosas, Corominas y todo el equipo de Limbos, ¿no? Que es la gente que ha estado más el día a día durante todo el proyecto. Yo creo que son emociones, ¿no? Que pueden ser muy distintas dependiendo del lugar que esté. Puede ser que esté buscando una sensación de paz o de tranquilidad. Puede ser que busque la adrenalina cuando vamos a hacer alguna actividad más picante o esquí extremo. El saber si soy capaz de progresar. Yo creo que sobre todo es un aprendizaje, ¿no? Es el aprender sobre la montaña y aprender sobre mí mismo, ¿no? Eso es lo que me llama, y después la belleza de llegar allí, de ver lo que hay, lo que se siente el estar en ese momento, en ese instante. La veritat és que hi ha molts dies que vaig sense música i els dies que porto música, doncs la meva playlist hi ha una mica de tot. La veritat és que... Mira, si pots trobar des de... La tinc a Spotify, eh? La podeu trobar tots. Però tinc una miqueta de punk, des de Clash fins a punk català, espanyol. Tinc música clàssica, tinc algú de Bach, Tchaikovsky, tinc músics més clàssics, rotllo Rolling Stones, Beatles... I música de cantautor també, no? Jo crec que hi ha una barreja molt gran, la podeu trobar tots.